Fer-se gran implica desenvolupar-se com a persona en moltes direccions. Valors, somnis, creences polítiques... A mesura que anem creixent, anem construint la nostra forma particular d'entendre el món. Aquests canvis van definint les nostres necessitats i desitjos i, per tant, afecten a les nostres relacions. De vegades pot passar que iniciem una relació amb algú quan som molt joves i la compartim durant molts anys. En aquest temps vivim moments molt importants per nosaltres. Però en el procés de fer-nos grans podem anar distanciant-nos a poc de la persona a la que estimem perquè anem creixent en sentits diferents. En aquest moment és probable que la relació entri en crisi perquè ja no reconeixem com a propera aquella persona amb qui hem compartit tant. Davant d'aquesta situació podem continuar amb la relació com està o bé redefinir-la i construir una nova dinàmica de parella que contempli el nou moment. O bé, deixar-ho estar. En qualsevol cas, només vosaltres sabeu quina és la millor opció. Aquí dins hi ha una veu que normalment parla clar sobre el que necessitem, però a vegades la fem callar. Escoltar-la ajuda. Mira, que tu la decisió ja saps quina és, que això no et fa cap mena de bé i que ja saps, la decisió és deixar-ho. Que et dic que la decisió hauria de ser deixar-ho, que és que t'estàs autoenganyant, et poses trampes i no pot ser que no ho estàs veient. De veritat, t'ho dic. En tot cas, dir-vos que viure implica canviar. Algunes relacions s'adapten a aquests canvis, d'altres es queden igual però menys properes i d'altres s'acaben. Viure també significa que deixaràs enrere algunes relacions però en crearàs de noves.